Bon dia, doncs avui a Freda TV els parlarem una mica de les nevades, i és que a totes les localitats de Catalunya està nevant, però a Sant Feliu de Guíxols i a algunes més encara no ha caigut ni un floc de neu. Ara sortim al carrer perquè ens ho expliqui des de més a prop Mercè Fradera. Bon dia. Mercè Fradera, sembla que no t'escoltem. Bon dia. Ara sí, endavant. Bé, doncs ara ja sembla que m'escolteu més bé. Només els volia comentar que aquí Sant Feliu de Guíxols porta plovent des del dematí, ben d'hora del matí fins ara a la nit, i encara plou, però la gent de Sant Feliu de Guíxols pensava que ara que plovia potser que hi ha algun floc de neu, però res de res. En algunes localitats de Catalunya ha nevat i amb força, però a Sant Feliu de Guíxols i en altres no ha nevat res. Mercè Fradera, Freda TV, Sant Feliu de Guíxols. I abans de tallar la connexió, només us volem dir molta precaució, que es posin guants, ja veieu jo com vaig amb anar, perquè fa molt i molt de fred i també de vent. El que també us volem ensenyar és un vídeo de l'imitador d'en Tomàs Molina de Polònia, on té un missatge per vosaltres. I ara sí, passem ràpidament a fer un cop d'ull a la previsió del temps per als propers dies. Neu, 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 a cagar, amb carinyo, com sempre. Vaja, el vídeo d'en Tomàs Molina no ha sigut gaire esperançador. Nosaltres acabem aquí el nostre vídeo d'avui, sobretot molta i molta precaució, i si sortiu al carrer, ben abrigats. Seguidament els mostrarem algunes imatges d'algunes localitats catalanes i espanyoles. Sí, per cert, si a la vostra localitat ha nevat, sobretot, etiqueteu-me a Instagram @frade.tv i jo ho repenjaré. I si sortiu al carrer, ben abrigats. Gràcies per la confiança i bona nit. Que vagi bé. Adéu.